Finalitza la ruta d'esporrats a Ròtova, precisament en Sant Macià, un porrat marcat pel dol degut a aquest incendi a València. En suport de, i en record de les víctimes del barri de Campanar de València, jo crec que podem dir que estem tots una miqueta commocionats pel fet i per això mateix farem 3 minuts de silenci i després la programació del porrat i tots els espais s'obriran i continuaran. Alcalde, comença el porrat de Sant Macià, un porrat desgraciadament marcat per aquest dol degut a l'incendi a València. Exacte. Això ha marcat l'inici i els actes institucionals del porrat que s'han suspès i els hem substituït per 3 minuts de silenci i la resta dels espais a partir d'ara s'obrin de manera normal i les activitats continuen. Parlem del porrat. El porrat en si és un motor, un veritable motor, no?, per a un municipi com a Ròtova. El porrat és un motor en diverses vessants. És un motor econòmic perquè mou artesans, mou el sector turístic, mou la promoció i el sector turístic, mou l'economia de les associacions també, perquè les associacions donen vida al porrat, però el porrat els dona vida a les associacions per a poder moure's, els comerços, els bars i restaurants del municipi, però també és un motor social. Ja heu vist que tot el poble es mobilitza per a obrir les portes, per a que arriben la Vall del Vall de la Safor i totes les comarques centrals. Parlem també d'aquestes activitats que no només estan dirigides a un sector en concret, menús, grans, dirigit a tot el públic, no, Jordi? Exacte. Ahir vam tindre, per exemple, la programació més centrada en el que denominem el porrat menut, és per als xiquetes i xiquets, que també poden trobar els espais com la fira i al llarg del porrat activitats com l'actuació de la banda del Drac el diumenge a migdia. Però després tenim la gent que gaudeix més amb la música d'arrel, que té els dolçainers i tabaletes que estem escoltant en aquest moment. Presentarem a Ròtova com a punt de trobada de les dues comarques i el porrat acabarà, per exemple, amb una actuació i sarau de la rondalla Agredols. Acabarem en alt. A més de ser alcalde de Ròtova, Jordi Puig és vicepresident de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. També un poc, és una sort també ser l'últim porrat d'ací de la comarca de la Safor i ser Sant Macià, no? Marca el final de la ruta dels porrats. Correcte, és el final dels porrats de l'hivern, encara que a juliol està a tavernes, però Sant Macià tanca i el tanca, jo crec que amb nota. Estem orgullosos de treballar conjuntament amb la resta de municipis de la Safor i també que la Mancomunitat estigui present i donant suport al porrat de Sant Macià. També és importantíssim que eixe ens on estem tots recolze a cadascun dels municipis més menuts. I com no, la gastronomia no podia faltar en este porrat de Sant Macià de Ròtova, en esta fira agroalimentària. Ignacio, coméntanos un poco el proceso para tener esa cerveza artesanal y poder ofrecerla al público, evidentemente. Bueno, nosotros somos una modalidad que se llama nómada, al final nosotros estamos elaborando en fábrica de otro, en la Puebla de Elbona, y nada, pues al final desde que hacemos la cerveza hasta que sale la cerveza finalmente son casi 2 meses, desde que se la idea de, bueno, la receta que queremos hacer hasta que se cocina, se fermenta, el proceso de fermentación y es la clarificación y al final la cerveza ya finalizada y servida aquí en los barriles en las ferias.
¿La materia prima de dónde procede? Bueno, nosotros al final viene casi siempre del extranjero. Sí, es verdad que hay malterías en España, pero bueno, al final por marcas y por rendimientos en maltas, sí es verdad que las nuestras vienen de fuera. Hoy aquí en Rotova entiendo que habéis pasado también por otros Porrach o eventos similares. ¿Cómo lo estáis viendo? Sí, hace poquito estuvimos en el Porrach de Potries y la verdad es que estuvo muy bien y este es el segundo que estamos y bueno, llevamos hasta esta semana cumplimos un año en el mercado nosotros y somos nuevos en todo, así que experimentando con todo y bien, muy divertido. Al final la gente es muy cercana y se pasa muy bien en las ferias. Primer que res, añadirem el agua. Enseguida la sal. Y a posar-ho a bullir. En el moment que el agua bull, es tanca y comencem enseguida a añadir la farina. I així en la plaça Major de Ròtova, en el Porrach de Sant Macià, contem en una demostració de com es fan les coques de dacsa. Coques de dacsa, no només fer-les, sinó també tastar-les, que també és el verdaderament important. I per això tenim a una mestra, una veritable mestra, estem parlant de Susana Serra, de coques. Susana, no res, explica'm un poc què estem vivint en aquests moments. Pues no res, aprofitant que anem a fer una degustació de coques, vam plantejar l'Ajuntament i nosaltres de fer una demostració de com s'elaboraven, més que res perquè antigament la gent sabia elaborar-les en casa i avui en dia pues, perquè vegin que és una cosa que és molt fàcil, que no té ninguna complicació i bueno, no res, que vegin que és fàcil i que és la manera en la que jo seguís fent en la fàbrica, que és el que més m'agrada, que és un procés que és totalment manual i artesanal i que ja abans ho ha dit, qualsevol persona que es vulgui acostar a la fàbrica veurà, el nostre càmera és conscient d'això, que tot el procés és manual i que no han perdut aquesta essència, que per mi és molt important. Parlem un poc de, precisament, són ingredients molt senzills, però n'hi ha algun secret, algun moment puntual que n'hi ha que parar atenció per a tindre una bona coca de dacsa? A veure, la matèria prima, que sigui de bona qualitat, per a mi és superimportant. Jo això, mon pare sempre m'ho va inculcar, ell no comprava qualsevol farina, ell comprava una farina de bona qualitat i al final és com tot, si tu la matèria prima és bona, el resultat serà bo. Està clar que tot siga sempre igualment pesat, medit, no és a dir, esta la faig en esta quantitat, esta en l'altra, esta anar canviant, no, nosaltres ho tenim tot controlat, va tot pesat, medit, totes les pastelleries fan i van igual, entonces això al final també és molt important. I evidentment en esta plaça Major, el centre neuràlgic, un poc d'este Porrach de Sant Macià de Ròtova, contem en teatre familiar, no podia faltar la cita del teatre, i en concret a càrrec d'Oracle de l'Est, el vestit nou de l'emperador. Què anem a veure, exactament, de Sido no res? El vestit nou de l'emperador. Calla, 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 ella és el primer ministre, ella no és important. Jo soy el emperador i soy el importante de este cuento, ella. És, bueno, pues rellena, ja està. Ella era antes, ara sóc ell. Ara sóc ell. Sí, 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 però no l'hagan caso. Primer ministre, no sabe nada. Estem parlant d'una història coneguda, però per als xiquets, evidentment, serà, suposo que de nou, quan inserien aquesta qüestió. Bé, en concret, estem parlant d'una ensenyança, que volen d'alguna manera donar a conèixer als xiquets en aquest nou vestit de l'emperador. N'hi ha una qüestió realment darrere. Què és el que poden ensenyar-se els xiquets, justament acudint avui al teatre familiar? Pues que tenen que ser bons xiquets sempre, des que són xiquets fins que són majors, perquè no podem anar enganyant a la gent per ahir. I en aquest conte volen fer-li un escarment al gran emperador perquè enganya sense donar-se compte. Ell és el primer de tots i no compta en el poble. I per això el poble està enfadat i van a castigar-lo d'una manera o altra.
El públic infantil és un públic difícil o és un públic agraït? Es un público súper agradecido, súper agradecido. Sois peores los mayores que los pequeños. Dime. Mira, m'ha dit la gent del poble que n'hi ha moltes coses pendents per arreglar i vostè no les arregla, que passen els anys i vostè no les arregla. Me extraña mucho, primer ministro, que haya cosas pendientes que hacer aquí si yo lo hago todo. Lo hago todo por el pueblo. Les escoles, n'hi ha unes valles que estan trencades i potser els xiquets s'escapen per la valla i no pues pot que, ser. No, pues que los eduquen en casa. ¿Cómo se van a escapar? No, hombre, no, pues que los coaten con una correa, ¿no? Ya está. Ay, vaya, correa, gastar el dinero para nada. Sigue, lo que continúa. I el tema cultural, com no, també està molt present en aquesta porra de Ròtova. Parlem en concret d'aquestes exposicions dedicades a les fibres, a aeromodelisme. El ventall és molt ample, no?, en aquest sentit. Sí, enguany hem agrupat 5 o 6 o 7, diria jo, no les he comptat, exposicions de diferents temes, però que tenien un poc un fil conductor o en algun cas eren exposicions o demostracions que sempre s'han fet i no les hem volgut retirar. Comencem per ací, el carrer Joan 23 està la del Brodant la Revolta, que és una exposició de teles que estan teixides per dones i hem aprofitat així també per a fer aquesta reivindicació que diguen que no cal reivindicar només un dia a l'any. No? Després està la de fibres naturals, que la tenim ahí al centre parroquial, que també és una demostració de tots aquests materials que ens dona la natura i que després es feien servir abans i que ho hem deixat de fer servir, substituït per plàstics moltes voltes que no caldria de vegades, i que està molt xula i l'expliquen molt bé. Després està la del Palau, que està un poc, els panells expliquen el projecte director que estem fent per a la restauració del Palau, que va per diverses fases. Després tenim així en el centre social la de Boixeig i Punt de Ganxo, que de Bolillos i de Boixeig i Punt de Ganxo, que són treballs que fan dones que treballen en això i expliquen un poquet pues, com es fa i el benestar que dona. No? A vegades fer aquest tipus de manualitats està molt bé. També mostra cosetes que abans es feien i ara ja no s'utilitzen, tapetets i coses d'aquestes que la gent avui dia no sol utilitzar i és bo per a saber com es vivia i com vivien els nostres avantpassats. I per últim, a veure què em deixa, ací al sindical, que no té a veure en les fibres, però bueno, és una associació d'aeromodelisme de la Safor i ells sempre participen i ahí estan. I crec que no m'ha deixat ninguna. I ja per últim, la preciositat que tenim en tot el poble, que hem embellit la plaça, el Palau també té, el balcó de l'Ajuntament, que ha sigut un treball fet per la gent gran, que s'ha volcat des que ho vam comentar i proposar i s'han fet de fer cosetes xulíssimes i que ha quedat molt bonic i ha embellit també és una manera de fer Punt de Ganxo i Calça que la gent jove ja no es paren a fer i és una cosa que dona gust perquè, no sé, està feta per ells amb molta il·lusió i per al poble, perquè la disfrutem. Antonia, tot exposicions, treballs que evidentment requereixen molt de temps, molta tasca i estar moltes hores. Per exemple, aquesta que estem veient ací darrere, quant de temps s'ha portat a la gent major poder elaborar-la? Jo no sé exactament si farà per almenys 4 mesos o 5, no? que la van començar, anàvem fent i elles s'ajunten un dia a la setmana o... Bueno, algunes en casa seguien, es van a convoyar i ja... He fet aquesta i anàvem fent, sí, molt de temps, sí. A banda de lo que és la qüestió d'exposicions, en l'àmbit cultural també seria destacable aquesta part no dedicada a la vila de la vila romana, de que té Ròtova, la vila de la sort, que és molt important i està intentant Ròtova potenciar-ho, no? És un tret distintiu també d'un municipi com a Ròtova i aquesta vila romana. Sí, és un espai que vam museïtzar i que anem donant-li difusió a través de tallers i poder-la visitar, bé, només simplement amb els taulells, els panells que hi ha explicatius o amb una persona que guia que ho explique. I això també fem visites al Centre d'Interpretació de la Pansa, que és un altre aspecte que també volem posar en valor perquè és un treball i un patrimoni que ens han deixat de com era abans aquest territori, que era de seca, el treball que es feia i que va ser molt important en aquesta època, i donar-ho a conèixer és important.
i després fent també conjuntament amb el monestir, que pugues visitar el monestir, vam fer una, un sorteig per a sortejar entrades i que pogués la gent acostar-se, si no anar mai, pues que ho vegin, que és un patrimoni de tots. I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone. Parlem un poc d'eixe boixet que s'han preparat, en este cas per a la porra de Ròtova. Molt de boixet, molta tasca, un treball que ha portat, entenc que mesos. Com ha sigut la cosa? Sí, pues mira, vam començar perquè l'associació vam començar dient que podríem fer bufandes i gorros perquè la gent s'animara un poquet pels franciscans d'ahir de Palma. I bueno, vam fer els gorros i les bufandes i tot, es van portar, van estar contentíssims. I després l'Ajuntament ens va proposar que si faríem alguna cosa pel Porrat. I entonces nosaltres, com som convoyantes, van dir no hi ha problema. I vam començar i bueno, vam plantejar de fer les mandales estes i això, i la gent s'ha animat i ha col·laborat moltíssim i mos ho han passat, ja veus, i el resultat ha sigut eixe, que com han treballat en il·lusió i amb moltes ganes de fer les coses, pues, els resultats sempre eixen positius. I vaja, que si s'han animat, estem parlant de mostres excel·lents, no d'artesania, una forma d'un poc de recuperar, no? Tot el que era abans era una tradició que feien les dones i que a poc a poc, per desgràcia, va perdent-se. Sí. Però no, així en el poble encara hi ha gent que ho practica i ens han ensenyat algunes coses, perquè jo de poder ganxo, no sé, pràcticament, soc més de calça. Jo m'he dedicat més a fer mandales de calça i la gent que sap poder ganxo, pues, a fer poder ganxo. I després hem aportat cada un el que tenia per casa de mares i de hueles i hem arreglat l'exposició. La promoció del patrimoni forma part essencial del Porrat de Sant Macià a Ròtova i, evidentment, com no, la visita a Sant Jeroni de Cotalba i també a la Vila Romana de la Sort. En un porrat com el de Ròtova i com la resta de porrats no podia faltar la festa, per això tenim a la regidora de festes, a Maria Fallos. Maria, comenta'm-nos quines són les activitats que d'alguna manera marquen este nou porrat de la nova legislatura. Bon dia, pues jo diria que les activitats més importants són les que fem entre tot el poble. Així a la plaça es fan unes actuacions, després per la nit fan unes altres i al cap de tot el dia no parem. Hi ha activitats pues, des del matí per anar-se'n a la muntanya fins per la nit de la festa. Jo, per mi són totes igual d'importants, la veritat. Parlem també de qüestió de música, concerts, què s'ha previst en aquest sentit? Pues tenim per la vespradeta nit, per la gent que està ací, per ambientar la plaça, que és el punt diguem, gastronòmic més fort en totes les associacions, tenim ací uns grupets i després ja per la nit a la carpa per a la joventut i qui vulga, per supost. No podien faltar, com no, en un porrat i aquests expositors no, que estan al llarg de tots els principals carrers del poble. Al voltant més o més de quants expositors n'hi ha i quina és l'oferta que teniu?
tenim un munt d'expositors i n'hi ha de tot tipus, n'hi ha molt variat, per tota la gent que pugui vindre i veure-ho és el que a ell li agrada. La plaça Major de Ròtova continua com l'epicentre del teatre infantil. Avui, ací a la plaça Major, la banda del Drac. Busqueu una parella o un trio. Vinga, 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 bona, bona, com veiem. Ara en el segle XV també sabem passar-ho bé. El rei avorrit vol passar-ho bé, ell paga la festa i tots l'estimarem. Qui no sap ballar no podrà entrar, el cap ja no s'ho pensa i comença a ballar. Ara hi s'acabem. Molt bé! I ara busquem una parella i a ballar! Una miqueta més ràpid. I saludem. Que estimat públic de Ròtova. És lo bonico de l'amor, que al principi tot ho fa bonico. Després ja la cosa se complica. Bueno, anem a continuar, perquè aquesta és la història d'un arbre que tenia peres, com es diu l'arbre de les peres? No, peres no, pomes, pomes. A veure, i s'anguila com mou, com se mou? Agarreu-vos de la cintura. Ai, s'anguila se'n va. Peix d'aigua dolça, soc molt llarg amb un cap molt xicotet. Mai camini en línia recta, quan m'escape de les corbes sóc el rei. Mamà, si mamà, si voleu ballar també podeu, eh? Si vols acompanyar-me, el meu cos agarra-me. I si no vols ofegar-te, respira i balla el mateix temps. Soc un peix d'aigua dolça, soc molt llarg, amb un cap molt xicotet. A votar! A veure com vota! A caminar en curves! Soc la serp de l'Albufera, amiga, soc de molts peixos i peixos. I com no, la música i el ball, els balls populars, formen part essencial del Porrat de Sant Macià a Ròtova. Francesc, el duanar de venir a mi. Si ara jo estava aquí, senyores i senyors,
levante la mano y dice: bienvenidos, bienvenidas a un nuevo acontecimiento suave. Aquestes imatges de Sant Macià es deixem fins al porrat de l'any que ve. Adeu!